Vinga, que comencem una nova edició de Zipi-Zapping. Sabina Pedrós, a tope, a tope, a tope. A tope, a tope, com sempre, i intentant buscar nòvia per fi a l'Edu Mutante, que ho hem d'aconseguir. És missió impossible, Mutante. Però bueno, él las va tirando, a ver si cae. Sí, a ver si al final, oye, pues si no, con la madre. Tanto va el cátaro a la fuente, ¿eh? Sí, que al final se rompe. Te da igual madres que hijas, te da igual, ¿eh? Sí, no tengo listón. Perfecta. Edu Bayón, bueno, tú felizmente casado. Yo ya estoy en plan fin de setmana ja, eh? Ja arriba quasi. Jo estic pensant... Home, escolta, que és dimecres. Sí, bueno, i què? Jo, el cap de setmana... Com deia un amic meu, sempre deia, això és un no parar, Albert, un no parar, un no parar, un non-stop, non-stop, Càtia Monclús, això és un no parar. És un no parar, aquí estem tot el dia a tope, a tope. A tope, així m'agrada. I de seguida també la Judit Salvat i moltes sorpreses més. Comencem, ja arrenquem aquí al Zipi-Zapping amb el patrocini de FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa... I el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Començo amb una imatge increïble, perquè m'agrada començar de bon rotllo. Veureu un nen caure per una balconada. Ostres. Home, de però, bon rotllo. Ostres, de bon rotllo, perquè és a la Xina i hi ha un senyor que el va agafar al vol i no li va passar absolutament res. És un autèntic miracle. En la red es quedamos con el credo en la boca. Después de ver a este niño saltar desde el tercer piso de un jardín infantil en China... Había quedado atrapado en un baño y presa del pánico se arrojó al vacío. Abajo, sin embargo, vean ustedes, los brazos heroicos de un vigilante frenaron la fatalidad. El niño sufrió una contusión en su frente, nada comparado con el destino que le esperaba si no hubiera estado allí este ángel de la guarda. És increïble. Aquest home és el professor Miyagi, eh? Perquè primer has de tenir força, coordinació... I enganxar el vol des d'un, no sé, 3 o 4 pisos havia allà. Càtia, es juga la vida al nen i l'home que l'agafa també. Amortiguar aquesta caiguda amb els braços és molt heavy. A sobre fa una canasta de l'hòstia. Sí, sí. Entra just aquí. Fixeu-vos com diu la Càtia, que fa com una espècie de canasta i després... Ha d'amortiguar aquesta... El que fa és amortir la caiguda, no? Però jo el que no entenc és que quan el nen, a la finestra, hi ha un adult darrere. Sempre, no? Jo no ho entenc. És que el nen està a la finestra, suposo que l'adult l'intenta agafar, entra en pànic i es tira. Jo he estat investigant i el senyor que hi ha a baix és el porter de la selecció japonesa de handball. T'anava a dir, Vic, de la selecció alemana no, perquè si no hagués sigut gol. Exacte. Neuer no era. Bendita, bendita. Anem ara a veure quelcom que us sorprendrà molt. Podria ser un invent del que ens porta la Càtia, perquè realment és un invent sorprenent. Però és una galleda. Sabeu que la galleda és un invent espanyol? Ah, sí? No ho sabia. És dels pocs invents espanyols que existeixen. La fregona també. La fregona i la galleda són invents espanyols. Però si jo us dic que una galleda pot ser un mitjà de transport, us pensareu que estic parlant, no sé, d'un capítol d'Aquí no hay quien viva, Coque, podria ser un invento suyo y de femín. Claro, porque antes se fregaba el suelo de rodillas y luego los conserjes, pues claro, teníamos dolores en la espalda. Exacto, Coque, nosotros al cubo le ponemos un par de ruedas y para nosotros es un Ferrari. Eso es, pues claro, y cuando inventaron los jugos de la basura, pues igual. Doncs no. No, no és un capítol d'Aquí no hay quien viva. Con el palo. És un invent real, una galleda propulsada. No huele un poco raro aquí. Este hombre ha decidido pasar de limpiar el jardín, vacía el agua del cubo, se monta en él y utiliza el tubo del aspirador como propulsor. Con esto y un paraguas sale zumbando para dar un paseo por la ciudad. No me digan que no es una pasada, Chanan. Ja heu vist que això de les fulles seques i els paraigües tenen moltes utilitats. Això comença a ser moda en qualsevol àmbit. Jo ho faré amb una pala de pàdel. Amb una pala de pàdel farem alguna cosa, no sé, em desplaçaré o alguna cosa, perquè cadascú fa el seu. Com si fos, no sé, una taula de surf. Com si fos un skate o jo què sé. La pots posar plana i unes rodetes a baix. Pàdel surf, però amb un paraigües, no sé. Molt bé. Algo farem. Yo es que tengo la gorda, césped. No, eso no serviria, Coque. A mi el que més m'agrada, de fet, l'única cosa que m'agrada de Supervivientes és quan es llencen els famosos d'helicòpter. Sí, hombre, el millor moment, el primer dia. Moment d'helicòptero. Sobretot els primers anys, Sabina, es llançaven d'una alçada considerable. Ara ja
ja no, estan quasi arran d'aigua. Bé, aquella alçada fa por, molts entren en pànic allí. Jo crec que també entraria en pànic, pot ser allí. Si posen a 2 metres. Sí, sí. El meu fill aquest estiu es tirava d'una roca de 7 metres. Aquí els valientes, m'agradaria veure. 7 metres? 7 metres és molt, eh? És molt. No, no, és que t'ho dic, que jo vaig tirar una vegada i em vaig acollonir directament. Doncs ara veurem. No, és que jo baixo a la piscina per l'escalera. Jo també, jo no em tiro ni al trampolí. No. Però ara veureu un senyor que es llença amb helicòpter a l'aigua, i mira que l'aigua és dura, encara que no ho sembli, l'aigua és dur quan caus. Doncs aquest senyor es llença no de 7, ni de 10, ni de 20, es llença de 40 metres. Y para terminar, mire nada más el espectacular salto que dio este hombre apodado el pez volador. Lo hizo desde un helicóptero en las costas de Inglaterra. El ex paracaidista se lanzó al agua sin paracaídas a una altura de 131 pies, estableciendo así el récord del salto libre más alto desde una nave aérea. Aunque tuvo una caída un poco fuerte, su equipo de seguridad lo sacó del agua sano y salvo. El hombre dijo que entrenó durante 18 meses para crear conciencia y ayudar a prevenir el suicidio de los veteranos de guerra. ¡Qué valentía! Ostres, 40 metres, eh? Poca conya, eh? Us dic una cosa, i a més això és verídic, eh? Em sembla que, no sé si tinc la foto, els bíceps de llançar-te i intentar caure... Tu quan caus intentes fer així com per aturar, no? Has de caure així, clar. Jo tenia blaus els bíceps aquest estiu, eh? Perquè de tanta alçada, quan et llences... clar, el cop és impressionant. Aquest home, de 40 metres, no t'explico els blaus que deu tenir. Quan et dones un cop, la musculatura s'infla, no? Clar. És a dir, que si et dones els bíceps... Clar, igual creu. Però no ho recomano, eh? No doneu males idees. Podeu o anar al gimnàs o fer com el Bayón, us tireu de 30 metres i us quedarà un bíceps així. De color blau, sí, però així. Però així, no passa res. Colorit tot el dia, però sí. És que jo sempre l'intento donar una part positiva a les coses. Com aquí, que tenim el concurs, moltíssima gent s'està apuntant. M'ho estan dient els amics de VR6. Amb res, amb un parell de setmanetes direm el guanyador. VR6definitive.com/sorteo. Només heu de posar el nom i el telèfon, si estiga, 20 segons. I us regalarem, o sortejarem, millor dit, 3 caixes premium de càpsules anticaiguda, 3 que us serviran per tot l'any, xampú anticaiguda i també tenim la loció anticaiguda. Ha estat triat VR6 Definitive Hair, el millor producte anticaiguda de l'any. Ho trobeu per a farmàcies, també a farmàcies i, evidentment, a la pàgina web VR6definitive.com. VR6, aquí ho veig, VR6definitive.com/sorteo. Entreu, deixeu el vostre nom i segurament sereu un dels guanyadors, que ho direm d'aquí a 2 dilluns. I amb VR6 ens anem als TikTokats de l'Ala. Dimecres passat no ens va sortir l'invent que ens portava aquí la Càtia de doblegar les samarretes. Vam fer un fail total. Doncs, Càtia, perquè et sentis millor, et porta un experiment fail que encara és pitjor que el que ens va passar aquí al plató. Què són, els xetos o què? Què és això? Què li fica? Vol que surti volant? Que s'infli. No. Però què li ha ficat? Petaceta, no? Aquesta dona pretenia que s'inflessin tots els globus. Sí, pensava que amb la Coca-Cola se li inflarien els globus, bicarbonat... Però és que mira el xorro. El xorro en la cara és descomunal. M'encanta. O sigui, l'estaria mirant tot el dia, just al moment quan li va el xorretón per la cara. Per això, a més, ella va com molt... Molt segura que li sortirà. Ara. Buah! És que és una ola de 5 metres, esto. És un tsunami en la cara, eh? I més Coca-Cola, que després queda enganxosa. Sí, sí. Després treu-te això del cabell, eh? Sí, sí. No hi ha VR6 que ho tregui, eh? No. S'ha anat a dutxar sencera, aquesta dona. Fail total. Aquest experiment, jo crec que Càtia no cal ni que el provem. Jo crec que el color vermell li ha de colorat i tot, que la Coca-Cola lo decolora todo, eh? Jo li encarregaria a la Càtia. Li encarregaria a la Càtia que ho fes això per la setmana que ve. La Càtia ho portarà i ho provareu vosaltres. Molt bé, Càtia. Que ho faci a casa del seu pare. Sí, home, sí. I que te despida de Radio Marca. Exacte. Que és el que te mereces. Continuem amb un més alegre, perquè es compleixen justament aquest any 25 anys de Toy Story, la pel·lícula que va revolucionar el món de l'animació als cinemes. Doncs hi ha gent que és tan fan que copia el ball i el fa clavadíssim. Mireu-los. Ho fa
Buenísimo. Perdona, perfecta, ¿eh? Perdona, pero en aquel vídeo lo fácil es ser el otro. Sí, o sea, hay uno que se mueve y el otro no se lo hace así. O sea, y aunque fue de estatua, o sea, ¿qué mérito tiene el otro? Bueno, o sea, es un espantapájaros, pero no, no, el otro bailando, moviéndose, y otro solamente mirando. Yo seria el otro. Home, el mèrit de no riure quan veus el teu company fer això. Sí, no potser però... aguantar amb el riure, una mica complicat, perquè clar, ho fa molt bé, però una mica de gràcia també té. Jo seria com el del barret, perquè jo quan ballo el meu tronc superior va per un cantó i l'inferior va per un altre, vull dir, no, no tinc cap mena de coordinació. Jo vaig estar quiet. Jo vaig més enllà, jo seria el que grava. Sí. Tu ets com jo? A les discoteques ets part del mobiliari, és a dir, està la taula, les cubates, les cadires, sí, i tu? Sí, sí, doncs sí. Jo igual. De fet, des que vam prohibir ballar a les discoteques, jo vaig a les discoteques i demano cançons de Sabina, d'Ismael Serrano. Clar, com no es pot ballar... Clar, no es pot ballar, doncs han de posar la música que a mi m'agrada. M'agrada la idea. Seguim amb més TikToks. Més TikToks, perquè en 15 segons es poden fer autèntiques obres d'art i jo crec que està pujant el nivell al TikTok a uns ja nivells que no arribarem, eh? Nosaltres crec, mireu. Atenció. Hard to breathe, but that's all right. Hush. Això són 15 segons del TikTok. La producció de la càmera, les llums, la localització, el ball, el vestuari... Estem arribant a uns nivells al TikTok que, déu-n'hi-do, els que anem darrere. Eh? Això, no sé com ho aconseguirem mai. Això és supercomplicat, no? No, només el ball ja no el sabíem fer. És molt pro, eh? El calambre. És que és el que diu la Sabina, Càtia, és que TikTok va començar com una cosa de molt conyona i tal, però és que hi ha autèntics artistes aquí que flipes, eh? Clar. I això bueno. Està molt bé perquè és difusió per ells, eh? Sí. Està molt bé. O sea, si esto fuera tú sí que vales, yo digo que sí. Sí, sí, no, yo también. Yo aprieto, ¿no? ¿Cómo es? ¿Apretamos? ¿Es un sí? ¿Es un bueno, sí? Bueno, yo la verdad es que no le veo la gracia, ¿no? A este. O sea, para este ti, Risto, es un... Eso sería levantarme e irme al baño. Segur que el Risto diria que no, eh? Passe d'oro, això és molt complicat. Passe d'oro. I més la currada que hi ha darrere d'aquest vídeo. Total, sí, sí, total. Té 15 segons, eh? I acabem amb un... que jo crec que quan obrin els centres comercials, jo aniré igual que aquest noi. Guapo aquest centre comercial, eh? És boníssim, va superràpid aquest volant, noi. No? I la gent flipa, eh? Bueno, escolta, i jo l'altre dia vaig fer una proposta al Twitter respecte a això també. Quan obrin els restaurants, que sí. Nosaltres sempre recolzem els restaurants, a l'hostaleria, a on voleu anar ja directament? Jo ja estic pensant el primer restaurant on aniré. Jo no pararé d'anar. Mateix, eh? No pararé. Tinc tantes ganes d'anar als restaurants que dinaré i soparé dues vegades. Exactament. Nosaltres ja ens quedem aquí tot el dia. Aquí correcte. Davant. A l'Argentí d'aquí davant. O el del Quique de l'Olmo, que està aquí a la cantonada, sí, que és boníssim, sí. El fill de Luis de l'Olmo, m'encanta. Sí, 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 sí. Fa unes coses... Bueno, en fi. Escolta, què portes aquí sota? No, mira. Bueno, avui m'he posat la tècnica. És que la no tècnica... es veu bé, perquè, clar, amb la samarreta sola fa... Ah, però tu vas d'estimbai, amigo. Home, i tant. Tu saps que encara que suís no fa olor. Mira quina xulada. A més, aquest coll m'agrada. No són d'aquells grossos així que molesten. No. Estimbai, recordeu, si no voleu que la samarreta faci olor, mala olor, en aquest cas, compreu Estimbai perquè té un bactericida dintre del teixit, està fet dintre... No, pots fer esport no i tot, estrai. I no fa olor, Exactament. Te la treus, pots anar vestit de carrer, després te la treus, pots anar a fer esport, o estar per casa, que moltes vegades estàs per casa, sí, moment, i al final acabes fent suor de moure't. Clar, però moure't, el bactericida que porta la samarreta és impressionant perquè aconsegueix que no faci olor, i a més no et pica cap bitxo, eh? Exactament. Ni paparres, ni mosquits, ni res de res, jo també la porto, mira que xula, negra. La teva és de cotó, veus? La meva és tècnica, la meva és més tècnica, la teva és més de cotó, però pots fer servir en qualsevol moment qualsevol de les dues. I el mateix tenim els cubaters antimosquits, i atenció, aviat, el dilluns que ve vindrà la Sílvia aquí al programa. Ah, sí? I ens presentarà les noves mascaretes d'Estimbai. Ah, les he vist. Les has vist? Les he vist. El dilluns es presentaran les noves mascaretes d'Estimbai perquè són tecnologia pura. Us ho expliquem el proper dilluns. De moment podeu entrar a camisetesantimosquitos.com i qualsevol producte, si fiqueu camisetes 3x2, teniu un producte gratis, un 3x2. Camisetesantimosquitos.com, camisetes 3x2. Edu, vamos a hacer una sección ahora de tacaños extremos. ¿Tacaños extremos? ¿Eres el protagonista? Sí.
I a més... Ah, pensava que era vídeos. Sí. Jo reciclo... De fet, el gel de les mans el vaig reposant d'aquest que tenim a la taula. Oh. Ah, sí? No tu t'omples el teu pot. Sí. Ah, molt bé. Arnau, que sàpigues que si falta gel, és ja, el té el mutant. L'altre dia vam demanar dos cafès aquí fora i va demanar dos sucres i es va posar un només. Sí. L'altre se l'emporta a casa. Clar, per això ha triat... Clar. El programa Tacaños Extremos, perquè s'han identificat, no? I així aprenem trucs. Sí, de fet... Bueno, total, que... Què passa en aquest vídeo, Edu? Hoy traemos tacaños extremos. Hoy traemos tacaños extremos. Ah. Bueno, los que tenéis hijos pequeños, supongo que algún día... No sé si esto se hará todavía. ¿Se siguen haciendo las casas estas con macarrones? Sí, claro, se hace de todo. Se hacen de todo, manualidades, ¿no? Pretecnología. Sí, sí, collares. Collares. Ah, sí, eso sí. Doncs avui portem una dona que recicla les manualitats que fan els seus fills a classe. A classe? A classe. Per exemple, tenim en el següent vídeo que potser els seus fills fan una manualitat que és amb cotó. Fan uns núvols amb cotó, doncs aquesta senyora... Ho recicla? Sí, mireu què fa amb el cotó que porten els seus fills a casa amb algun treball de classe. Vale, agafa el cotó flux. A cualquier trabajo de arte que traigan a casa se le puede dar un uso. Yo no compro algodones. Voy y saco uno cuando lo necesito. Pongo un poco de astringente en un algodón y con esto me puedo limpiar la cara. Y cuando termino, puedo limpiar el lavabo y así aprovechar un poco más el algodón antes de botarlo. Sabina, no. Per favor. No, això és escarós, és que, perquè... Aquesta dona està exigint que els seus fills vagin manualitats a l'escola per ella no penjar-les a la nevera, sinó quedar-se els cotons i després de la cara, si porta maquillatge, no està limpiant realment el lavabo, l'estan brutant més. Bueno, ja, clar, és que este algodón no limpia, esparce. Porque ya viene sucio de serie, viene de un colegio. Estan pintats i després neteges la cosa blanca i es tinta. I vens del col·le, de tocar-lo potser amb mans brutes i tot això. S'ha de ser tacanya. Però no sé per què, no sé per què, crec que la cosa anirà pitjor. Sí, doncs aquesta senyora, bueno, en el següent vídeo veiem que aquesta senyora viu a la típica casa dels Estats Units, no? Amb un poquito de porche, un poquito de jardín, i allà al jardí té tot tipus de flors. Ui. Però atenció a les flors que té. M'ho imagino. Ara, per exemple, i les meves tietes... El drap és marronet. Sempre deien d'aprofitar, no? Quan vas a algun restaurant, no? Sí, aprofitar. Clar. I sempre, doncs això, agafaves alguna coseta. I sí. N'hi ha gent que, el típic, que s'agafa com es diu, el paper higiènic dels lavabos i se'ls emporta, també, eh? Sí, dius, conec algú que ho fa. Va, ja, o sigui... Però aquesta senyora fa alguna cosa més destacable? El meu pare té un calaix al lavabo ple de sabons d'hotels. Ah, això també fa molta gent. Sí. Aquesta senyora s'autoproclama estalviadora creativa. Ah, sí? Sí. Per no dir que és una tacanya professional, estalviadora creativa. Sí, sí, és com el que dice que és tècnico en offset i en realitat és el que hace les fotocòpies en l'oficina. Doncs mireu el que fa amb la sorra on fan pipí els gats. Mireu, meu. Home, no. Per favor, m'està arribant la pudor hasta aquí. Creativa no. És una mica marrana. És una mica marrana. Escolta, la sorra dels gats fa olor amoníac. És que fa una pudor. Quan fan els pipis, aquesta sorra absorbeix el pipí dels gats i fa un olor amoníac que tira cap enrere. A més, un sac de sorra val 70 o 80 cèntims. Un sac gran de sorra que et pot durar, no sé, dues setmanes tranquil·lament. Escolta, no estalviem això, senyora. Doncs aquesta senyora ho recicla i diu que és... Perquè és creativa. Sí, és creativa. Romansos. Sí, jo me l'imagino amb l'arcilla, no sé com es diu en català, arcilla, la típica escena de gos, allà fent el... Me l'imagino amb un dia assolellat amb un paraigües dels xinos. Sí, sí, sí. Doncs no, escolta, que tenim una solució aquí. Toldos i cortines Barcelona, que a més, que us fan preu, que ja veureu quins toldos i quines cortines us poden instal·lar, que és una passada, que estem a Catalunya, que fa moltíssim sol, ho estem veient, i que ara... Home, com ens tenen confinats el cap de setmana, què millor que posar un toldo, pot ser manual, pot ser accionat també de manera mecànica, tenen tota mena de toldos, de pèrgoles... És una canya el que ens mostren Toldos i Cortines de Barcelona.
913-136-312, recordeu, 913-136-312, i és que et canvia la vida tenir un toldo d'aquests tan increïbles. I està molt bé de preu, toldos i cortines Barcelona. Càtia Monclús, això és un invent fantàstic, aquests toldos, però tu ens portes altra mena d'invents aquí als Ibisapi. Jo avui us porto invents seriosos. Sempre se'ns en va una mica la olla fent aquí coses rares, però no sé si ho sabíeu, però cada any a Las Vegas se celebra el CES, que és el Consumer Electronic Show, sí, que nosaltres, per nosaltres seria la Fira Electrònica de Consum, i allà cada any es presenten nous invents i venen empreses, fan contractes per portar-ho a una possible venda. I aquest any 2020 han fet el 53è aniversari, perquè van començar l'any 67 a la ciutat de Nova York, però ara sempre es fa a Las Vegas. I com és una fira que està tancada al públic, jo us porto els invents que van causar més, que li van agradar més a la gent aquest any. A veure, a veure, estic ansiós, eh? A veure. Anem amb el primer, que és el Zero. Samsung ha presentat un televisor rotatiu, perquè què passa? Nosaltres estem acostumats a anar amb el mòbil cada dia i al final ens cansem d'una pantalla tan petita. Molta gent, quan arriba a casa, el que vol és passar aquest contingut al televisor. Però el format és diferent. Tenim un contingut que és vertical i el televisor és horitzontal. Correcte. Veiem com Samsung va presentar el seu producte. Això és una passada i això jo crec que ve a tardar ben a inventar-ho, perquè realment és senzill d'inventar i és pensar-ho. Molt bé, eh? Molt bé. Per Samsung, que no ho han presentat al febrer, perquè com que no vam tindre el Mobile World Congress, si no ho haguéssim presentat aquí, eh? Però ho han presentat a Las Vegas. Correcte. L'any que ve, l'any que ve. Està molt bé. Està molt bé, això. Tot el que surt al mòbil sortirà a la pantalla de tele, no? Clar. El que passa és que, ojo, que esto es una trampa para infieles terrible, eh? No. El que te pone el mòbil en casa siempre para abajo, cuidado. Sí. Cuidado. El que está así en la mesa, ojo, cuidado con ese, ¿eh? Eso. Con ese, cuidado, el que está así. Imagínate si lo vas a ver en pantalla grande, en la tele, madre mía. Bueno, más de uno te va a decir que no por eso. Yo voy a echarme el pijama y al porto la butxaca. Sí. Yo al porto... Vas al móvil, ¿no? Yo al móvil encima, pero, por si acaso. Pero, Widi, pensad en esto, ¿eh? El móvil se puede dejar boca arriba o panza abajo. Si siempre está panza abajo, si siempre está así... Ojo, cuidado. No, ojo, peligro. És perquè hi ha gent que no vol que li molestin les notificacions. Clar. Tu ets una d'aquestes, segurament, Càtia. Segur, Càtia. Vinga, anem al següent invent d'aquesta fira a Las Vegas. El següent invent és que una marca holandesa que es diu Hydralob ha aconseguit crear una tècnica per reutilitzar l'aigua. Què fa? Agafa aigua que s'ha utilitzat per la dutxa, per la rentadora, i la reutilitza i la torna a posar per una rentadora, pels vàters... Coses així. I aconsegueixen estalviar 75.000 euros a l'any en aigua. És molt, eh? A una caixa? És molt. Què dius? Mare meva. Pues esta senyora lo agradecería. És moltíssim. Clar, en una casa gran, imagina't la pasta que gastes amb aigua, eh? Moltíssim. I una casa petita. Jo, per exemple, jo tinc el costum de la secadora, l'aigua que queda a la safata, que són 7 quilos, o sigui, 7 litros, aquesta aigua la fem servir una de dues, o per després per netejar, amb la fregona, o per la planxa, que planxem poc, perquè és aigua destil·lada, perquè és aigua destil·lada. Ah, molt bé. La tens neta i l'agafes de la safata i la fas servir. Sí, clar. I és més o menys fàcil de reutilitzar. S'ha de reciclar, Molt bé. Què més ens presentes, Càtia? Doncs ara us porto l'empresa Segway, que suposo que sabeu quina sí, és. Sí, home. Ha presentat una nova manera de transportar-nos individualment, que podem anar asseguts i arribar fins a uns trajectes de 70 quilòmetres. Veiem el vídeo. Són molt 70, eh? Guapo, eh? Uau! Uau! Que guapo. Mobilitat urbana. Ostres. Tio. Això sí que és guai, eh? Això m'encanta, eh? Jo pensava que sortiria un altre amb un altre paraigües, ja. Amb el paraigües, ja. Perquè dic, ja falta només aquest, això no? Això és millor que la galleda i el paraigües, és veritat. Però, escolta, això és molt guapo, eh? És molt guapo. A més, vas una mica més protegit que amb un patinet, no? Que un patinet fa una aquí, mica de por. El que diuen és que es farà servir a parcs temàtics, aeroports... Clar. Que després li afegiran una coberta Clar. Perquè es pugui portar al carrer en un futur... Clar, està molt bé. Clar. Molt pensat. Home, perdona, és hi ha aeroports que pots estar caminant 20 minuts, perfectament. Sí, eh? No, hi ha un parc temàtic igual. Tu vas al parc temàtic i a vegades estàs fins als dallons i has de caminar, però és que això és supercòmode i, a més, no sé, em sembla un gran invent de seguir. Com els carros del golf, no? Però una miqueta més...
més xulo, portàtil, no? Portàtil. Sí. Un carro de golf per ciutat, sí, per exemple, o per centres comercials. Per al transbord d'un Paseo de Gràcia. També. Exacte. Són 10 quilòmetres. També, també. Què més, Càtia? Què més? M'encanta aquesta secció dels invents, de Càtia Monclús. L'últim invent que us porto és un pensat per la gent dislèxica. No sé si sabeu el que és l'efecte mirall, però la gent dislèxica, o sigui, la gent que no patim dislèxia, el que tenim és un ull dominant, que quan llegeix és qui mana informació al cervell i així pot llegir continuadament. Què passa? Que la gent que és dislèxica té dos ulls dominants i com estan en diferents posicions rep estímuls diferents. Així es crea un efecte mirall. Doncs la marca LexiLite ha creat la LexiLite, que el que fa és evitar això, eliminar l'efecte mirall aquest per fer que els dislèxics puguin tenir una lectura continuada com tothom. Molt bé. Voleu saber quin és el vostre ull dominant? Jo sé com ho podeu saber. Com sabeu quin és el vostre ull dominant? No, jo no ho sé. No. Doncs, per exemple, fiqueu les mans així i enfoqueu a la persona que tingueu una mica més lluny. Per exemple, tu enfoqueu el cap. El cap de la Càtia, el cap de l'Edu... Com si fossin Carlos Jesús, no? Sí, amb els dos ulls oberts. Amb els dos ulls oberts, enfoqueu el cap. Vale. I ara, quan tingueu el cap enfocat, tanqueu un ull i tanqueu l'altre. Amb el cap que vegueu el cap, saps? Amb l'ull que vegueu, ostres, és el vostre dominant. La Càtia m'està clucant l'ull, eh? Jo només veig amb el dret. Amb doncs el dret... Què fort! El dret és el vostre dominant, en aquest doncs cas. Jo el dret. Jo l'esquerra. No sé, jo no veo nada. No, sí, home, sí. Fàcil. Xiu, xiu. Ara cierra un ojo i mira la cabeza. Con uno lo verás nítido y con el otro no. Mira la cabeza. No, nítido. Claro. La carta que estás enfocando con los dos. Ah, el bayón. Tú enfoques. Lo vinieron, mira. Amb un ull cabràs la... Bendito sea. Bendito sea y todo, xiu, xiu. Claro. No, no. ¿Es disléxico? O sea, mutante es... Es mutante, el no, no es disléxico. Mutante es trisléxico. Claro. Porque no le sirve ni el truco. Es que tengo un ojo vago, igual es por eso. Podría ser, podría ser. Ese es el dominante, el vago. Pero vinga, escolta, us vull parlar del pla 1-2-3. De seguida, una cosa que no sabíem fa 30 segons, però el pla 1-2-3 ens permetrà, Sabina Padrós, perdre 7 quilos en 3 setmanes i seguim menjant perquè no són batuts, són sobres que ens ajuden a perdre d'una manera molt senzilla, sense cap mena d'esforç, 7 quilos en 3 setmanes. I us dono la meva paraula que això és veritat. Sí. Què passa la primera setmana? Teniu la primera setmana els sobres amb gust a pinya i amb aquesta setmana el que aconseguiu és el ventre pla i esteu rebaixant ja en una setmana 2 talles. La següent setmana, que seria la segona setmana, tindreu els sobres amb gust a taronja i amb aquests ja perdreu doncs, uns 3 quilos més, així que ja estaríeu rebaixant en 2 setmanes fins a 5 quilos. I l'última setmana, la tercera, teniu les càpsules sacians i amb aquestes el que fan és que continuo menjant, com totes les setmanes, però els greixos no us queden al cos i a més us sacien, o sigui que mengeu igualment, però no teniu tanta gana. Aquí ja perdríeu, en 3 setmanes, 7 quilos. I l'important és el que dèiem, que no perds massa muscular i que no hi ha l'efecte rebote aquest, sinó que realment perds aquests 7 quilos i no tornen, perquè tu ho has comprovat. Jo ho he comprovat, jo ho he fet, i a més us regalen el té detox, el lipo, el drenar, sense despeses d'enviament. És baratet, eh? De debò que és barat. Demà mateix ho teniu a casa, seguiu menjant, que no són batuts, eh? 6,50, 51, 52, 53. Truqueu ara per nostre. 6,50, 51, 52, 53. I com us deia, la Sabina ens explica ara una cosa que no sabíem fa 30 segons. Atenció amb aquest senyor samurai, perquè té uns reflexes que, atenció, el que arriba a fer, parteix una pilota de béisbol que ell no sap, a més, des d'on la tiraran. No és com que veu el llançament, sinó no, amb una màquina li llancen una pilota de béisbol a més de 160 km per hora i és capaç de tallar-la així, amb l'espasa. Sí, només a 9 metres de distància, són super a prop. Un samurai, sí, sí. Mireu-m'ho, mireu-m'ho. Tòquio, Japó, octubre de 2015. El profesional de la katana, Isao Machi, está a punto de realizar una increíble demostración. Intentará cortar por la mitad una pelota de béisbol que se mueve a 160 kilómetros por hora, estando a solo 9 metros de distancia. Parece imposible, hasta que lo consigue. Cuando vi por primera vez el vídeo, me quedé con la boca abierta. Ves que está a unos 9 metros de distancia, así que tiene 0,2 segundos para reaccionar. Y el tiempo de reacción de un jugador de béisbol profesional que golpea una bola rápida suele ser de unos 0,4 segundos. Esto es todavía más difícil que un lanzamiento de béisbol. En un lanzamiento de béisbol, estás viendo el cuerpo del lanzador y sabes cuándo va a lanzar la pelota. Mientras que en este caso, hay una pared frente a él. Y no sabe cuándo saldrá la pelota del agujero. Que pueda cortar la pelota en 200 milisegundos es tremendamente sorprendente. Brutal, pero es que no se le estampa la cara, ¿no? Un reflex, es un tot.
És al·lucinant. Aquest tio passa a jugar a béisbol i ja és igual, ni sacar-la fuera del estadio ni nada, a ver quién recoge los trozos. Gana todos los partidos. Que està afilado, eso sí. Este va forjado a fuego y se lleva el premio a la primera. Per cert, de seguida la secció d'ortografia amb la nostra filòloga, la Judit Salvat, i màster en periodisme esportiu. Molt bones, Judit. Hola, bon dia. En res, la secció d'errors gramaticals, que ens encanta, eh? Però... Abans, tens un miniolac preparat, ¿no? Sí, porque hoy quiero hablar de los programas de cocina. Vale. Que están haciendo mucho daño en la sociedad. Tenemos, yo qué sé, Arguiñano... El coreo para los ¿Qué pasa, mami? Tenemos el Masterchef. Hola, soy Jordi Cruz y este plato no me gusta. Después tenemos el de Chicote. Me parece que estamos en la cocina de los horrores. Tengo amigos que no saben ni freír un huevo frito. Tengo amigos que no saben ni hacer sopa de tetabric, que es lo más triste que hay en la vida, no hacerte una sopa de tetabric. No saben ni hacerse una sopa de tetabric. ¿Por qué me miras a mí? Pero... por tener una referencia. Yo también se me voy a mirar al Albert, ¿eh? Pero... Tengo amigos que... Pero van a los restaurantes, bueno, iban a los restaurantes y valoran los platos de la cocina porque ven este tipo de programas y se piensan que escuchando a los jurados pueden entender de comida. El otro día estábamos con un amigo y salta por la tempura crónica de la pramacidad táctil a nivel de cocción en lo que viene siendo el retrogusto de cuando la lengua te pica con el paladar y se produce una explosión de sabor dentro de la boca, donde se confinan todos los sabores de los alimentos y tragan al ensalivar, no es el ideal para la salsa de las patatas bravas. ¿Ah? Digo, ¿eh? Digo, si es ketchup, tonto el bote. No hay cosa que me dé más rabia en la vida que unas bravas con ketchup. ¿Eso qué es? Eso es una horroridad. Mira, hay una cosa más asquerosa, Edu. Que el ketchup no lo agites y te salga la huella esa. Ah, sí, antes del propio ketchup. O el grumillo, sí, o el grumillo cuando es que tiras. Chicote ha ido a muchos restaurantes donde por donde sale el ketchup estaba, pues claro, que se con queda grumo. Ahí restos. Con el grumito ese. Eso me pasa, que no se limpia. Hombre, y luego abrir los sobrecitos, que ahora te dan sobrecitos, hay sobres que son imposibles de abrir. Sí, completamente imposibles. Obras no me es una puntita. La persona te la abre fácil. Al sobre de ketchup y mayonesa es el pitjor invent de la historia. Sí, no solo. No solo el abre fácil, sino el cierra fácil. Cuidado cuando, por ejemplo, el caldo de tetabric o la leche que se agita y entonces sale. Sí, sí. Disparado. El cierra fácil no cierra tan fácil. Hay que ir con cuidado. Es verdad. Por eso, desde aquí, un descanso de programas de cocina, por favor. Es el abre difícil. Sí, abre difícil. Molt bé. Dit això, amb la Judit Salvat anem a la nostra secció d'errades gramaticals. Així que quan vulguis, Judit. Bueno, doncs avui comencem la secció de filologia i comencem amb un vídeo del programa de l'APM. Que va fer ressò d'un error que va fer la Romina Beruccio entrevistant a l'Eduardo Noriega, on confonia les paraules de thriller amb tráiler. Dicen que es un tráiler romántico, pero digo, un tráiler es cuando muere gente. Un thriller. Thriller es suspense. Exacto, un thriller suspense. Suele morir gente. ¿Cómo puede ser esto romántico? No necesariamente muere gente en el thriller. Ay, pobreta. Pa. Vaya tasca. Toma, bueno, es que después de tonterías las justas tampoco le envisa gaires més llocs. Es que era muy guapa. Bueno, és molt guapa, però ha escrit un llibre, no és la dona del Guti, aquesta, bueno, no? Bueno, jo dos. Ja. No és mucho mérito. No és mérito, home. Si jo he escrit dos llibres... Si no sap que és un traio ni un thriller i escriu un llibre, doncs per això... No sabem si el va escriure ella o li han escrit. Òbviament, sí que ho sabem. Però a tu fos la paraula thriller amb tráiler. Per favor, clar, Eduardo Noriega, a partir d'aquí ja se't fot el cul. I a més que te'n vas amb una catifa vermella d'actors. No, vull dir, ja podria saber lo que és un tráiler. Atropellado por un camión. No vio el tráiler. No, és que l'ha metido un tráiler de collejas. Total. Noriega, eso sí que se l'ha ganado. Pobre Noriega, s'ha passat ahí. Bueno, doncs en el segon vídeo veurem com, en el programa aquest cas d'Antena 3, Ainhoa diu vigésimo segunda, referint-se a la lliga que va guanyar el Barça, en vez de dir vigésimo segunda. ¿Qué tal? Buenas tardes. El Barça ya tiene en sus manos su 22ª liga. ¿Cómo? Su 22ª liga. Manos su 22ª liga. ¿Cómo? Sí, jo crec que aquí fa una mica com el que parlàvem abans de la dislexia, no? En vez de la I i la E, posa la E i la I, no? Sí. Viejísima segunda liga. Bueno, potser això és més comprensible. Sí, sí, tant. Això pot passar, no? El que dèiem, que els directes són complicats i de vegades... Tu estàs pensant ja en la frase que ve de després. Pitjor és la gent que diu, ha ganado el 15º títol, no. No, el 15º no. Hi ha gent que, clar, ve un 15... Però ja se dice así, ¿no? Son pisos. Es que los ordinales no son cardinales. El señor Recio vive en el 13º. Ordinales es cardinales. O Judit, la gent que diu, lo he visto cienes y cienes de veces. Ara, ara, ara. La gent que diu,
també. Número sí, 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 sí. Esto a los filólogos os da mucha ràbia, ¿o no? Sí, fa molta ràbia. Tant parlat com escrit, eh? Sí. Les dues coses. Sí. Escrit encara fa més mal, sí, jo crec. No, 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 escolta, escolta, ara està molt de moda dir no sé què, no sé quantos, es bien. Sí, sí, és veritat. No? Guai. Sí. No, bueno, esta tarde de cine es bien. Sí, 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 està malament, dit, està malament, però és guai. Bueno, a no? vegades, col·loquialment, ens apropem de coses que són incorrectes. Los guionistes. Sí. Està bé. Està bé. Molt bé. Més cosetes, Gil. I ara, per últim vídeo, veurem de la Sexta, en el programa Si no es va, com un, li pregunten a un noi pel carrer què és el diner negre. Comença explicant-ho bastant bé, però acaba fatal. Diner negre. Pues dinero negro, dícese de aquel dinero pues que no se declara, que va por la vía de cloroformo. ¿Qué? ¿Cómo, cómo? Sense sentit, o sigui, és que no, no sé per on agafar-ho. Narcotizado, ¿no? ¿Qué vol dir? Que diu, que el dinero que va por la vía del cloroformo, ha dit. Por la vía de cloroformo. Coge... No sé lo que volia dir en realitat, aquest senyor. Coge echado cloroformo y la leoparda. Bueno, el dinero negro, yo creo que el cloroformo lo lleva el tío antes de hablar. Sí, sí. Por eso, porque si no... No, no, es que no té sentit. No. Jo crec que anava començant la frase i diu, no sé què dir, pues cloroformo. Com una paraula a lo loco. Supercalifragilístico espialidoso, no? Però, pues, però això passa cosa. Molt. Hi ha gent que en comptes de reconèixer que no té discurs, va parlar va parlant i quan acaba... Si i va dir... Què cony m'ha explicat? Va dient paraules, no? Així. L'acabo de leer. Esta l'acabo de leer. Quedarà bien. Esta quedarà bien. Cloroformo queda bien. Molt bé. A mi m'agraden els cartells. Portes cartells? Els cartells, sí, porto un cartell i en aquest cartell veurem la importància que tenen les preposicions. Com, per exemple, zapatos de piel de niña. Oh, ostres, clar, no, no, no. Pobra nena, no? Claro. Hecho en España, de el que hauria de posar té zapatos de piel para niña. Claro. Perquè, o clar, una coma. Si no, una coma, no? Exacte, però... Bueno, però clar, veus això i t'espantes, no? Aquí la proposició, com diu ella, mal niña, utilitzada. Sí, zapatos sí, de piel molt de niña. Mal, claro. Coño, molt si mal. Compras esto, vas a la cárcel, bueno, directamente, igual, sin pasar por la casilla de salida. Igual es que tengo el morponi antiguo. Sin cobrarle 20.000 pesetas. Igual es que son de goma, ¿no? Porque los niños son de goma. No sé, no sé. 29,95, pero digo, no está mal. Qué cartel, ¿eh? No, si quin rètol més no? curiós, ¿eh? 29,95 i d'apellida nena, ojo. Claro, claro. Sí, sí, sí. Bueno. I diu la procedència de mesa. Què més tenim? En el següent cartell veurem com posen olla, referint-se a la olla de menjar, però en aquest cas es posen olla com si fos ostres, una cavitat o hondura grande formada en la tierra, vull dir... Un error bastant heavy i a sobre em sembla que és en un diari, no? Clar, una un olla és un ollo... No, marca. És un diari esportiu. Marca. Sí. Un diari esportiu. És en marca, això, raro, eh? Ara el pide que això... sea una olla a pressió, és a dir, que sea un gran agujero, no? Sí, exacte, sí, sí. És el femenino de ollo. Sí. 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 Un ollo, una olla. No, no, jo, això està clar que ha sigut un lapsus, no? De, una anada d'olla. Sí, però això... Aquí n'hi ha dits que són correctors. No, però com diu la Sabina, això ja és millorable, el comentari. És una anada d'olla. És una anada d'olla, clar. I després d'això no se puede decir nada más. Esto no se puede mejorar. No, no, no. Entonces, siguiente cartel. Sembla una portada, de fet, no ho sé si és, però... A més, està ben gran. És que això fa enfadar les filòlogues com la Judit, ja està, no ho feu. Sí, feu correctament, els diaris. I ara anem amb un cartell que és surrealista. Posem-lo. Vinga, pitxamos. A veure. Posa es permeabilitizante y lo que volia dir era que era una pintura impermeabilizante. Ostras, ostras. Es que claro, es permeabilizante. Bueno, si cuando llegas a la M ya te vas liando, te vas liando. Es que esto suena a otra cosa, ¿no? Es permeabilizante. Claro, que a lo millor es permeabilizante. Es permeabilizante a lo millor. Claro, suena que alguien ha llenado el botecico con... Com los bichitos de la alegría. No? I això és un supermercat, que també sí. Està del sur d'Andalusia. No, deu ser de Mèxic o algun lloc. Mira, són pesos, no? El símbol del peso. Potser sí, tens raó, tens raó. De Sud-amèrica. Vale. Home, 398, doncs... una pintura seria molt car, si fossin euros. Sou capaços, sí, Judit? Depende lo que sea. Seria massa car. Ets capaç de llegir directament aquest rètol? Sense que... Jo crec que són pesos. És permeabilitizante. Bueno, es que yo no soy capaz, es permeabilitizante. Es que es yo, una cosa... Sí. Es que no me has escribido... A es mí, que es mi ojo dominante no me llega. Creo que eres vago. ¿Ves? Míralo así, chiu, chiu. Lluís, segueixes amb nosaltres comentant l'actualitat també del dia, ja. Però arriba un gran moment perquè us ho dic de debò. Per mi, quan arriba la Mercedes Ribas de Custom Advocats i ens explica coses que ens afecten a tots, és dels meus moments predilectes de la setmana. L'he dit avui, per Instagram, estic desitjant que entris al programa, perquè a més
més, sé que ajuda a molta gent. Sí. Molta gent que ens està veient i que diu, doncs mira, gràcies a la Mercedes o a Custom Advocats puc resoldre un problema que pensava que era una muntanya. No? Mira, tinc avui el tema del que ens parlarà. Perquè divendres passat la Comissió Europea va publicar per primer cop una estratègia, i és molt important això, per protegir i recolzar els drets de la comunitat LGTBI+. Aleshores, estem parlant de la comunitat gay, de la comunitat lesbiana, i que ha sortit, segons aquesta Comissió Europea, l'estratègia per protegir i recolzar aquest col·lectiu que està tan i tan menys tingut. Perquè potser a les grans capitals no ho notem tant, però als petits pobles és duríssim. I a alguns països és duríssim. Doncs aquí a Espanya, Mercedes Ribas, Custom Advocats, molt bones, com estàs? Bona tarda a tots. Bona tarda. Hola. Doncs aquí a Espanya ha sortit això, que millor que ens ho expliquis tu, és molt important, oi, això? Superimportant. Avui estic molt contenta perquè també porto bones notícies, que venen molt bé en els temps que estem passant. I això, doncs, la Unió Europea ha inclòs per primer cop, o sigui que això és notícia, notícia molt recent, de divendres passat, una millora de totes les lleis LGTBIQ+, i que s'ha d'implantar entre els anys 2020 o 2025. Això vol dir que durant els pròxims 5 anys hi haurà una sèrie de lleis que reforçaran aquest col·lectiu. Per la gent que ens està veient, que no sap què signifiquen aquestes sigles, doncs significa que estan incloses en aquest col·lectiu les lesbianes, els gais, els transsexuals, transgènere i travesti, bisexuals, intersexuals, queers, i a més es fa referència al plus a totes aquelles persones que se senten del col·lectiu però no es volen ficar en cap d'aquestes sigles que acabem de mencionar. Clar. Com es tradueix aquestes mesures? Perquè és el que deia l'Albert abans. No només és una cosa molt recenta i d'actualitat, sinó que a més és molt complex, perquè hi ha molts col·lectius i és una cosa d'entendre, potser per gent, per alguna gent, és complicada d'entendre. Però aquí a Espanya, no? com s'aplicarà? Aquí com es tradueix? Aquí directament a Espanya, com ho traduïm això? Què és el que obtindran de més? Sí, doncs a Espanya ja teníem la llei que es va aprovar el 2014 sobre LGTBI, i ara, a més, es vol aprovar una llei de transsexuals. Per què? Sobretot per aquells menors transsexuals que no podien fer el canvi de nom. Clar, això és superimportant, perquè tu imagina't que et diuen per un nom que no és el teu, i això és molt fort. I qualgú t'està aguantant perquè ets menor d'edat fins que tens 18 anys i no pots fer aquest canvi. Sí, són drets, el que diem, no? Inalienables, no? O sigui, que van corresponents a la persona de cadascú. Per això et deia que era però una mica complicat. Però això està molt complicat. Bé, clar, tu no et sents en el teu cos ni en el teu nom, doncs canvia't el nom quan vulguis. És que això és un gran avenç, és un gran avenç. I escolta, sense cap mena de complex, perquè estem en una societat que té que evolucionar en aquest sentit, no? I a mi m'agradaria saber també, a Custom Advocats, quins casos heu tractat en aquest sentit, perquè segur que se us han apropat moltes persones amb problemes, oi? Posa'ns exemples que heu tractat. Sí, moltíssims. I a més estem en col·laboració amb l'associació Diversan, que des d'aquí li dono les gràcies a la Rocío, que ens ajuda moltíssim, i també a l'associació Crisalis de Barcelona, perquè hem portat casos, doncs, per començar, és molt, molt sovint veiem el bullying a l'escola, el mobbing laboral, per assumptes de gènere. També hem portat assetjament. És que tantes coses. Canvis de nom, adopcions. Ostres, clar. Que hi ha països que encara no es pot fer una adopció si ets una parella del col·lectiu. Que fort. Bueno, és que fort, estem que hi ha països que no deixin adoptar. Clar, és fastigós. Clar, és que estem acostumats... A veure, la gent que viu a Barcelona, potser tenim la sort d'Europa, Barcelona, Sitges, no? Que està, doncs, com molt normalitzat. Però igual te'n vas a un poble d'una província de l'interior... Sí, doncs sí, doncs sí. No diguem perquè la gent no... I potser és un poble petit, la gent no ho entén... No, i de l'interior de Catalunya, també, eh? Clar, de l'interior de Catalunya, sí, i tant. Llavors, això hem de tenir certa cura i sobretot, educació, no? I està molt bé que vosaltres, doncs, intenteu ajudar la gent. És que crec que és un pas més endavant i ho hem de normalitzar. Te'n recordes quan sembla que fa molts anys, però no fa tant, quan es va aprovar el matrimoni homosexual,
Sí. I ara és alguna cosa normal que tenim normalitzat i que no passa res i que és del més normal del món. L'Església faria bé, com va dir el Papa, escolta'm, normalitzar-ho també pel tema religiós si algú vol fer-ho. És que no passa res. Sí, però legalment, és el que dèiem sempre, legalment està molt bé tenir l'assessorament d'un bufet d'advocats perquè per molt que tu pensis que tens raó, potser fins que no tens una ajuda legal, no?, o una assessoria d'aquesta manera, doncs no pots aconseguir aquests passos, no? I està molt bé que ens ho puguis recomanar, no? Sí, perquè hi ha casos en què és obligatori passar per un procediment judicial, com és, per exemple, el canvi de sexe del DNI. Clar. O passes per un procés judicial i hi ha casos que són molt complicats perquè et demanen, a més d'uns requisits previs mèdics, també et demanen que ho demostris, que això a vegades en menors és molt dur, clar, perquè com poses un... O sigui, ho has de preparar molt bé, has de parlar amb fiscalia, has de ser molt insistent, perquè quan un nen ha de passar per un procediment així és molt important que l'advocat que et porti tingui moltíssima empatia amb tu. Sí, sí. José Mercedes, mira, jo vaig viure en primera persona una companya d'aquí, d'aquesta cadena que abans es deia Canal Català, l'Amor Romeira, que és una diguem, noia coneguda que va fer el canvi de sexe. Jo vaig passar tot aquell procés, perquè érem molt amics i treballàvem aquí junts, i de fet vaig ser la primera persona que la va visitar a l'hospital, i vaig passar tot aquest procés, i és un procés dur, que després la gent sembla molt forta de cara al públic, però és un procés, per passar-ho personalment, és un procés doncs dur. Doncs ja ho sabeu, eh? Si teniu algun... Per mi no és un problema. Si us trobeu en una situació, us identifiqueu amb el que ens ha explicat la Mercedes Ribas, de Custom Advocats, nosaltres sempre ho diem, i a més ho afirmem, els millors advocats de Catalunya, customabogados.com, customabogados.com o info@customabogados.com. Nosaltres sempre ho pengem després de les nostres xarxes, les seves intervencions, així que encantats de que sigueu també especialistes en aquesta temàtica i que ajudeu aquest col·lectiu que necessita ajuda molt. I que ens porti bones notícies, que ens agrada molt, que mola molt. Mola molt, Mercedes, Mercedes Ribas i Custom Advocats. Moltíssimes gràcies i un petó enorme. A vosaltres, molts petons, que vagi bé. Nosaltres sempre amb Custom Advocats. Doncs després d'això ens n'anirem per estar al dia amb la Sabina Padrós. Amb quines notícies, amb quines noves? Doncs amb notícies molt relacionades amb el que ens diu justament la Mercedes, perquè parlarem de la Veneno, una de les persones que van fer més per la col·lectiu trans, i és que Sálvame ha anat a la casa d'Adra, on viu la seva mare encara i on vivia la Veneno quan encara es deia Joselito i era un nen, i li ha anat a preguntar a la seva mare, que sabem que no ha sortit molt ben parada la seva mare en la sèrie de la Veneno ni en la biografia, doncs li ha anat a preguntar sobre la mort de la Veneno, que fa 4 anys ja d'aquesta mort i sembla que encara no s'aclareix què va passar. La mare diu que ella no confia en que va ser una caiguda. Li va veure molts moratons i que ella diu que això no es pot ser i que s'hauria de tornar a investigar. Per altra part, van contactar també amb la seva germana i diu que la germana ho vol tornar a investigar, aquesta mort, però que els altres germans, a part d'aquesta germana, doncs no volen sentir a parlar d'aquest cas i que diuen que ja el volen deixar tancat i que no volen, doncs, investigar. Aquesta és la notícia que va sortir al Sálvame ja aquesta setmana passada i encara estan donant una mica de bomba amb aquesta família. Veurem com acaba tot, perquè la família, doncs, sembla que vol continuar estant a la pantalla. Tot que arran de la sèrie, fixeu-vos com són les coses. Personatges que estan completament en l'oblit, de sobte fas una sèrie i es parla tot al voltant d'aquest personatge. La setmana passada van estar en el pis on la van trobar i llavors van entrar en la on va caure i van veure que allò no tenia gaire sentit el que deien, que havia caigut, perquè era un esglaó molt petit. Jo, a vegades, us dic la veritat, a vegades has de deixar les coses en el seu punt. És a dir, han fet una sèrie, està molt bé, i a partir d'aquí deixem-ho, perquè la família, Judit, jo crec que no té cap ganes tampoc d'estar constantment recordant la mort i la mort i la mort. Evidentment, això és un patiment per tota la família. Això sí, jo també, en el seu cas, també m'agradaria saber què ha passat en realitat amb la mort del teu fill. Clar, però que no es faci públic, no? Això, no, clar, això hi ha també unes línies, hi ha una policia, hi ha una... Vull dir, fer-ho públic jo crec que és un dolor molt gran per la família, recordar constantment un episodi trist. No? I a vegades no ens n'adonem a la tele que estem fent mal a la gent. No? I més programes com el Sálvame, que es repeteixen molt i ho parlen cada dia, és cada dia recordar aquell dolor.
Sí, sí. Sí, molt per això dic, hem de tenir una miqueta més de cura en aquest sentit i una miqueta més de respecte per les famílies. Sí. És la meva humil opinió. Sí, sí, tant. Què més tenim? Doncs un altre gran referent, Carmen de Mairena. Aquesta és una bona notícia perquè té audiolibro. És a dir, una sèrie, no és audiolibro, és una sèrie de 6 capítols que l'ha escrit Santi Villas i aquí veureu la vida de Carmen de Mairena, que la podeu trobar, però àudio només. De moment, 6 capítols que la trobeu a Storytel i allí doncs, Bob Pop és qui realment va narrant aquesta història. Recordeu que jo vaig donar aquí la notícia, la primícia, que s'estava preparant una biografia, en aquest cas d'àudio. Jo sabia que l'estava fent el Santi Villas, perquè el Santi Villas és un gran amic meu, i jo sé que ell va acudir a les fonts, això és molt important. Santi Villas s'ha posat en contacte, per exemple, amb Cárdenas, que va ser molt amic de la Mairena, amb gent del seu entorn. Amb Carlos Latre, també. Carlos Latre. I us ho recomano molt, perquè el Santi Villas és un gran periodista, ara fa molts anys que està treballant a Madrid, i potser la que surt més ara és la seva germana Thaís, que va entrar a la tele després d'ell. Són els dos meravellosos, però que el Santi Villas, quan fa una cosa seriosa, la fa molt bé. I us ho recomano molt, perquè s'ho ha currat molt. Fa molt temps que s'ho està currant. Clar, el Santi és un periodista televisiu que donava una sensació com de bon rotllo, de cachondeo, una miqueta, però la seva feina fora de càmeres és una feina molt d'això, de redactar bé, d'investigar... Està molt bé. Jo crec que a mi em fa d'intentar saber què és el que m'explicaran. O sigui, i quin format, Sabina, més original, perquè amb àudio, però per què no? Ara els podcasts també estan molt... I tant, molt, i tant. Et poses a l'àudio al cotxe, per exemple, i et fa un viatge està increïble. Està genial, clar. Sí, sí, sí. O vas al metro a treballar i tu tens el teu pinganillo, no? I vas sentint, per què no? Jo estic subscrit a diverses plataformes de podcast. Doncs aquesta Storytel ja la teniu disponible i són 6 episodis, que serà interessant. Bob Pop, a més, sí que la veu, que també és un gran Bob Pop. De fet, podríem portar un trosset d'àudio. Home, doncs sí, podem ser-ho. Demanem. Sílvia López Plana. Ja la fiquem a treballar. Bueno, però que no posin segons quina frase, que ja sabíeu que la Carmen de Mairena de vegades deia unes paraulotes que no... Yo quiero un novio electricista. A veces digo una vida trepidante por delante y por detrás. El título es ya. Voy a quedar Carmen de Mairena, porque la llevamos a muchos años con ella, al Força Barça, muchos años. Ens canviàvem el mateix lloc. Veiem els caps i ens canviàvem... Mira, la Carmen. Happy Barry, bon dia. Happy Barry, tu, i era una persona meravellosa, de veritat, entranyable. Ens canviàvem, ens explicava coses i vam anar al seu espectacle del Cangrejo. Llavors, ella tenia un gag que jo no vaig acabar d'entendre, perquè li diu a una senyora, diu, m'he comprat un abrigo de Lince. I l'altra diu... Diu, que m'he comprat un abrigo de Lince. I l'altra persona, bueno, vale, quiere que le diga, diu, pero tú sabes lo que es un Lince? Diu, claro, todo el mundo lo sabe. Diu, no, hombre, no. Diu, es que ara ya me ha chafado el gag, porque siempre hay alguien que me dice, Carmen, que es un Lince. Y yo le digo, 14, maricón, y tú 15. Este era el gag que hacía en el Cangrejo, ¿vale? Y a vos yo le dije, pero Mairena, todo el mundo sabe lo que es un Lince. Tenías que hacerlo diferente. Claro. Tú coges y di, uy, hoy me he caído, me he hecho daño en el pie, me he torcido el pie, me he hecho un, ¿cómo se llama eso? Un esguince, claro. Y después soltar el gag, el chiste. Claro, ¿sabes? Claro, pero, claro. Pero con Lince, digo, no, no, que llevo muchos años y siempre hay alguien que no sabe lo que es un Lince. Pues era segurament. Genial. Sí, sí. Era jo, genial. Jo vaig actuar amb ella diversos cops a la sala Apolo, al Teatre Apolo, i la veritat que sempre em va tractar molt bé. Era molt simpàtica, molt amable. És que era tan bona. A casa seva, tothom podia anar a casa seva. Tothom anava a casa seva. Tothom anava a casa seva a demanar-li diners, a demanar-li menjar, un llit... És igual, fos qui fos, la Mairena sempre tenia les portes de casa obertes. Així que allà on siguis, Carme, que t'estimo molt, i un petonet. Ara seguim amb més notícies, però us anava per la Repara tu deuda. La gent ens truca aquí... No, no, heu de trucar a Repara tu deuda, 900-831-652. Hi ha moltíssima gent, molta més de les que us penseu, que té deutes, que té preguntes, que no pot tornar, els acreedors pesats, que fan coses que no poden fer, que truquen a la feina, que truquen a les famílies, que això és il·legal, que ho sapigueu, que si truquen als vostres pares o truquen a la vostra feina, això és il·legal. Des del minut 1 que us poseu en contacte amb Repara tu deuda, ells els diran, com truqueu a la feina o a la família d'aquest senyor o senyora, se us cau el pèl. Aquest senyor o senyora no pot tornar el préstec perquè no pot, perquè amb la situació en què estem no pot tornar-lo. I hi ha una llei, la llei de la segona oportunitat, i Repara tu deuda són els originals, no aneu amb els imitadors, han guanyat el 100% dels casos, amb aquesta llei aconsegueixen que el vostre préstec quedi a zero, totalment exonerat i per tota la vida. 900-831-652 o reparatudeuda.es. Us ensenyem cada dia el premi que li han donat les pròpies empreses del sector, com reconeixent que són els números 1 amb aplicant la llei de la segona oportunitat. I sempre us ensenyem, avui un parell de casos reals,
de deute perdonat, 252.000 euros. Tu imagina't, aquesta senyora... Sílvia Jové posava, eh? Sí, sí. I Bertín Osborne, 182.000 euros. Molts cops és Bertín Osborne, ho heu fet jo, ho ha fet el Carles. Hi ha molta gent que ho fem, que entreguem, perquè és molt bo. Quan l'entregues a la persona per sorpresa el document, sabent que li ha quedat perdonat el deute de per vida, es fiquen a plorar, se t'abracen... És superemotiu, de debò, eh? Superemotiu. Repara tu deute a Ponés, 900-831-652. No aneu amb imitadors. I alguna noticieta més, Sabina? Ai, vinga, va, que aquesta és molt bona. Per tots els fans de RuPaul's, doncs arriba a Espanya. La versió de RuPaul's Drag Race estarà a A3Media Premium. Una molt bona jugada per a aquesta part de A3Media, perquè bueno, RuPaul's ja té un gran seguit de fans que segurament s'uniran a veure la versió espanyola. Ja s'estan barallant molts noms de qui serà el possible presentador, presentadora, però encara no se sap res, ni tampoc el càsting dels seus concursants, i jo crec que això serà... Bueno, per un programa va petar segurament A3Media amb aquesta versió. Per aquest programa et dic jo que seria un presentador ideal, Jordi Xicletol. Diu molt la... Bueno... Ho dic ara, Jordi Xicletol, que el tenim aquí a BTV, sí, però hauria de ser més una drac. Presentador. Sí, però és que ell es marega molt bé amb el rotllo d'aquests shows i tal. Ja va fer el programa d'especial de Gais i Lesbianes aquí, que va ser una passada, una setmana. És un gran presentador, eh? Teniu-lo en compte. Avui hem fet unes notícies tot de l'orgull, eh? Sí, clar, ja que veníem amb tema. Des que ha entrat la Mercedes ha sigut tot de LGTBI. Ja que veníem, i a més és molt actualitat, perquè aquesta notícia va sortir justament ahir a la tarda, que s'està preparant aquest programa, que és el referent. Més normalitat. Sí. Que no sigui extraordinari, que sigui més normal. Jo soc molt fan d'aquest programa, vull dir. És el que ha de passar, normal. RuPaul, totes les versions del món, jo les segueixo. Crec que ho presentarà Arturo Valls. No. La Judit l'única cosa que demana és que el presentador o la presentadora no s'equivoqui. No s'equivoqui. Ara, que parli bé i que escrigui bé, també. Sí, aleshores a tu ja t'agrada. Si parlen bé i escriuen bé, tu ja els hi dones a la prova. Escolta, reto, Instagrams de jugadors de futbol, al·lucinaràs. Al·lucinaràs. Que dolent que ets, Enric. Al·lucinaràs. Que hem acabat. Demà més. Gràcies. Adéu.